Amb mi el mut missatge es torna vers, el galop de que festiu paratge, que exhala amorós l'àlit de l'univers, el ressò d'un poema esdevé somiatge. A la fosca de lluna minvant d'abril, i claror d'un llum en crues, amb ànsia i molt neguitosa, les mans cansades de Madonna, un cistell d'esfar ple de coses, ha tret de davant el llit. Vaig a la deriva. Si vols, pots agafar nansa per sentir-te més activa i trescar sense frissança, defugint qualsevol ira. Ai, monges de lluna clara, feis que l'espurna mullada brilli ara intempestiva i influïu la immaculada fas que dolça m'amatira. Entraves fa violer damunt de sa somareta. Després venia un caixer, sa bandera, sa mandreta. I tots els clers entraven dins la primera entrada. Els avis meus saludaven els cavallers, la gentada. En una antiga caseta, molt a prop de Santa Clara, jo feia la capadeta amb els avis mon pare i mare. De pinyó era un desig, així tot va bé. Així tot va bé, així tot va bé. Així tot va bé, així. Boldrafa de flors, estreps platejats, i trob que per sella li posaré un sac. Seré Fabioler més bo i respectat. Tota Ciutadella me voldrà escoltar. Aquell any fou caixer noble de Sant Joan l'hereu don Francesc Josep d'Alfàbia, senyor de Son Abatzé, de Vinya Alta, de Salcaria, de Son Comellanou i de sa vinya llarga de 7 o 8 possessions més. Per tramuntana, per mitjania, per mitjorn, per tot hi tenia terres. I del terme i de fora terme, cada diumenge era una processó de pagesos que li anaven a donar comptes del bestiar venut, de les dinades, del conreu. Si un baúl pogués guardar els moments de Sant Joan que per mi són importants, n'ompliria un gran cabàs de guindoles i boldrafes, de gins, pastissets i coques, de cavalls engalanats. Encara sé d'un poble que viu sota l'elegia so de les campanes i que cada any, assenyalats dies, tan blanca com la calç, batega la seva ànima quan sent, pausats i rítmics, com canten un tambor i un fabiol.